Aquest dimarts, el consultori de Vilallonga de Ter ha tornat a obrir les seves portes després de més d'un any en el qual els veïns i veïnes de la vila s'han hagut de desplaçar fins a Camprodon per rebre assistència mèdica. Millorem molt l'accessibilitat i també per nosaltres també ens facilita la feina. Almenys ara amb aquest consultori reuneix totes les condicions i aquí a la comarca hi ha l'índex d'envelliment és alt. Per tant, hi ha moltes persones que els hi costa desplaçar-se al cap de Camprodon i ara, amb la remodelació del consultori, pues, ens podem apropar més amb ells. El metge efectuarà les visites presencials els dimarts i dijous al matí, per després donar pas a la infermera, que ho farà els mateixos dies, però en horari diferent, per evitar aglomeracions al centre. Han de demanar cita prèvia, truquen al cap de Camprodon i llavors se'ls programa, de forma que aquí no hi hagi gent a la sala d'espera. L'equipament presentava diverses mancances que el Departament de Salut no va aprovar, motiu pel qual la remodelació de l'espai ha tardat més del temps esperat inicialment. Una mica petitet i llavors molt era la ventilació, no hi havia finestres, llavors el que es demana són espais una mica ventilats i clar, en un edifici que ja està tot fet, costa molt fer renovacions, però vam poder-ho fer i hem fet un parell de finestres i queda ventilat, es veu la claror del dia, que abans si no hi havia llum pues, quedava les fosques i és el que més demanaven. Després de mesos treballant i finalment el CAP torna a estar operatiu complint amb la normativa sol·licitada i a la seva ubicació original perquè sigui accessible per a tots els ciutadans.